El Petit Molinet és un espai d'educació lliure situat al barri del Poble Sec de Barcelona. La crisi sanitària i econòmica li està fent passar per grans dificultats. Música pel Petit és una iniciativa de micromecenatge en la que artistes de tot el món aporten la seva música perquè el major nombre de gent possible ens ajudi a tirar endavant el nostre projecte. El Petit Molinet és un lloc de serenitat, creixement i respecte per les criatures. Comptem amb tu perquè no pari la música. Dedico questo pezzo di Telemann all'associazione Petit Molinet. Grazie.